Aquest 12 de maig podeu aplaudir a qui ha tercermunditzat Catalunya i ha permès i normalitzat la reincidència i l'islamisme o podeu castigar-los a les urnes. Amb el vostre vot podeu revalidar o podeu aturar l'hemorràgia de talent i l'entrada massiva i invasiva d'immigrants que no comparteixen ni les nostres lleis civils ni els nostres valors occidentals. Els recursos dels catalans poden i han de tornar a ser pels catalans. Ja n'hi ha prou de subvencionar contra comunitats, de convertir les presons en hotels de cinc estrelles i de fomentar la cultura del jaure i subsidi. És hora que el seny i l'ordre tornin a Catalunya. És hora d'infringir la correcció política. És hora de restituir l'estat català, de recuperar totes les competències i d'exercir el control fronterer. Només així podrem garantir un futur digne, pròsper i segur als nostres fills. I doncs, salvem Catalunya?